El Bala de Palma ha insistit avui en que la paralització de les obres del Palau de Congressos té un caràcter temporal. Mateu Isern assegura que es crearà una comissió de treball amb el govern, l'empresa adjudicatària Acciona i diverses entitats financeres per trobar els 70 milions d'euros que falten per finalitzar aquest projecte. El Bala assegura que el Palau de Congressos continua sent una prioritat per a l'equip de govern, però que la manca de finançament els ha obligat a aturar cautelarment les obres. Mateu Isern insisteix en que no es poden llançar per la borda els 4 milions d'euros al mes que costen els treballs quan les administracions no tenen recursos. Malgrat tot, assegura que es treballarà per reprendre les obres el més aviat possible. En aquest sentit, ha anunciat que es crearà una comissió per aconseguir els 70 milions d'euros que falten per acabar el Palau. Que juntament amb Acciona, juntament amb possibles interessats en l'explotació del Palau de Congressos, juntament amb les entitats financeres i juntament amb el govern, seure-nos aquestes 4 o 5 parts i intentar cercar una solució conjunta. En el mateix sentit s'ha manifestat el president del govern, José Ramón Bauzá, insisteix que seguir ara amb els treballs hauria estat irresponsable. Y nos interesa que acabe lo más rápidamente posible porque es un proyecto, es una inversión productiva que tiene retorno, pero que evidentemente antes de ello hay que acabarlo en las mejores condiciones. Y sería, vuelvo a repetir, irresponsable que no teniendo recursos siguiésemos adelante para deber más de lo que ya se debe. El Bala de Palma ha lamentat la manca d'iniciativa del sector hoteler mallorquí a l'hora d'oferir-se per acabar les obres, tot i que ha dit que entén les dificultats de finançament per les que passen.